Amb motiu de la celebració del Dia de l'Orgull LGTBIQ+, i amb la lectura del manifest en defensa dels drets del col·lectiu, Lloret de Mar ha presentat la segona edició del Pride Costa Brava. La celebració es farà sota el nom de Abanicos Weekend, amb concerts d'artistes i grups destacats com Malena Gracia, OBK o Locomia. La principal novetat d'aquest Pride, d'aquesta segona edició, és que seran 2 nits de concerts amb grups més potents i que hi haurà festes complementàries a part dels concerts principals i, en definitiva, plantegem un cap de setmana al voltant de la celebració de l'orgull LGTBI per gaudir de Lloret. Des de Lloret s'ha reivindicat el dret de les persones a ser i estimar com vulguin i s'ha demanat consciència a la ciutadania, per tal que defensin els drets del col·lectiu cada dia i des de tots els àmbits. Tots treballant per lluitar contra l'homofòbia, lluitar contra la LGTBI-fòbia i garantint un cop més que Lloret és un poble inclusiu, obert, que deixa tothom viure com vol i que estima tothom i que deixa que cadascú sigui com vol ser. Lluitar pels drets del col·lectiu LGTBI. A part també la Pride és molt important perquè no és només pels drets del col·lectiu de Lloret i per fer-los visibles, sinó també per tots els drets del col·lectiu de tota la Costa Brava, ja que és la Pride de la Costa Brava, no només de Lloret. La presentació del segon Pride Costa Brava s'ha dut a terme aquest 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTBIQ+, a l'hotel BPM de Lloret de Mar.